Museu de la Vila va acollir el passat divendres 5 de juliol un concert de guitarres a càrrec del grup format a l'Escola Lluís Collell. Durant el concert se'ns van oferir músiques provinents d'arreu del món, algunes de més còmiques com la de la Pantera Rosa. El grup estava format per 5 guitarres. A vegades, però, una d'aquestes era un baix acústic. Les 5 corporants van ser Canya Muñoz, Joana Pacho, Aleix Bresolí, Lucas Navío i, com a director, en Fernando Flores. El concert va ser un èxit tot i els problemes de llum que hi havia.